Llàgrima de llum, amb tènua claror d'una lluna d'argent per tot embolcall, màrfega vestida en palla de mestall, llumejada de lluerna de foscor. Llàgrima de sang, empremta de tendror, mostra de passió lliscant pell avall d'un cos innocent de plaer, estenall d'estels lluents d'un petit instant d'amor. Llàgrima d'enyor, que lànguida brolles pel llagrimall, rellisques plovisquejant cap uns dolços llavis que llamineges. Llàgrima de mel, que caus llagrimejant pel margrantir degotall d'uns ulls verges, amarats amb la llum dels teus ulls d'amant.